Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a aquesta jornada sobre la internalització dels serveis públics municipals. Aquesta jornada s'emmarca dins de la línia de formació que tenim a l'escola d'actualització, reflexió i debat per tractar un tema que en els darrers anys s'ha situat en el debat polític i de retruc en el debat jurídic. Hem passat d'una etapa protagonitzada per l'externalització en la prestació dels serveis públics municipals a una tendència cap a la recuperació d'aquests o cap a la gestió directa d'aquests serveis, cap a la internalització d'aquests serveis públics municipals. De fet, també la crisi del concepte públic o de servei general, de servei públic, també ens ha comportat que les formes de gestió dels serveis també entressin en aquest debat. I és per això que des de l'escola us hem programat aquesta jornada amb l'objectiu o amb els objectius generals de conèixer el marc o donar a conèixer el marc normatiu, també la viabilitat i els procediments en el seu cas que cal seguir per assolir aquesta internalització. Espero que al llarg d'aquest dematí aquesta jornada i aquests plantejaments que us farem al llarg del matí siguin del vostre interès, us siguin profitosos i que us ajudin, us donin resposta a moltes de les qüestions que puguin estar, que pugueu tenir plantejades. A presentar-vos el senyor Víctor Siles, que és advocat de la Generalitat, professor de l'escola i avui també moderador i coordinador d'aquesta jornada que farà una presentació més detallada dels continguts d'aquesta jornada. I ja per acabar, agrair-vos la confiança que heu depositat una vegada més en l'escola, el ser avui aquí, i també, naturalment, agrair als ponents, al doctor Tornos i al moderador, la seva disponibilitat a col·laborar amb l'escola. Bé, moltes gràcies. Víctor? Bé, doncs, bon dia a tothom i agrair-vos la vostra assistència. El meu paper és una mica de... és de moderador i de conductor d'aquesta jornada en la que hem considerat des de l'escola que era de gran interès tractar aquest tema, el tema de la internalització dels serveis públics o municipalització o remunicipalització. D'un nivell conceptual, el professor Tornos segur que ens farà una explicació molt raonada de l'acostament conceptual de la matèria que tractarem. Hem considerat que era important tractar la internalització dels serveis públics perquè en els moments actuals i sobretot des dels últims anys, els últims 3-4 anys, ha reviscut aquesta tendència o aquesta moda de modificar la forma de la gestió dels serveis públics. Modificar la forma de gestió dels serveis públics una mica demonitzant, entre cometes, el que és la gestió privada i entenent que la gestió pública és una gestió que econòmicament més sostenible, més viable, i també no hem de confondre'ns en l'existència de raons de caràcter sociopolític que justifiquen aquesta vocació, aquest interès en la internalització dels serveis públics. Ens centrarem especialment en un servei en concret, que és el servei de l'abastament domiciliari d'aigua. L'anàlisi i l'estudi d'aquest canvi de forma de gestió de serveis públics ha d'anar precedit d'una reflexió i una anàlisi molt acurat, sota el meu punt de vista. Una anàlisi molt ben acurat de realment quins són els beneficis que ens aportarà o que ens ha d'aportar aquest canvi de forma de gestió del servei públic. I dintre d'aquesta anàlisi, una mica l'objectiu de la jornada d'avui és oferir-vos doncs, diferents posicions i anàlisis jurídiques de les conseqüències i de les formes en què ens hi podem trobar a l'hora de fer aquest canvi de gestió. Hem de destacar que la gamma de colors és molt variada i la casuística també, és a dir, la forma de que gestionen actualment els municipis, els prop de 940, més de 946 municipis que hi ha actualment a Catalunya, doncs és molt variada la forma de gestionar el servei públic d'aigua.
Hi ha alguns que ho estan gestionant de forma indirecta, mitjançant el contracte administratiu de concessió. El fet de canviar aquesta forma de gestió dependrà en bona mesura precisament de quin és el vincle contractual que tinguin, si esperem a que finalitzi aquest vincle contractual i un cop hagi finalitzat aquest vincle contractual aleshores decidim fer el canvi de la gestió, o bé si el que volem fer és precisament trencar aquest vincle contractual per recuperar i prestar el servei de forma directa. Aquesta és una de les qüestions que, sota el meu punt de vista, varia molt el punt de partida. També varia molt el punt de partida aquells municipis que ens hi trobem, en els que, tot i que el servei d'abastament domiciliari d'aigua és un servei mínim obligatori, però que no l'estan prestant, sinó que qui presta aquest servei, doncs a vegades ens trobem que són empreses privades que històricament les estan prestant. Aleshores, quina via tenim per aquesta gestió passar a, ja no a la gestió directa i internalització, sinó que aquí sí que estaríem parlant pròpiament d'una municipalització del servei. Aquells municipis que no l'estan prestant i que tenen la necessitat o la voluntat de prestar-lo de forma directa. Unes fórmules que ens hi hem trobat nosaltres, jo quan estava a cap de servei de règim local, era precisament la prestació del servei municipal d'aigua en règim de monopoli. Una altra de les característiques del servei d'abastament domiciliari d'aigua és que no només és un servei mínim obligatori, sinó que també és un servei que es pot prestar en règim de monopoli, i això també dona una característica singular a la forma de prestació, inclús a l'articulació de la internalització d'aquest servei en determinats casos. Bueno, veiem, per tant, que la gamma de colors és molt variada. Intentarem analitzar les diferents possibilitats, quins són els diferents punts de sortida, i per això doncs, tenim a tres ponents que són d'un perfil i molt coneixedors d'aquesta matèria, ja sigui perquè l'han estudiat, perquè l'han treballat o perquè directament s'hi han trobat, directament en l'àmbit municipal o bé en l'àmbit acadèmic o professional. El primer ponent que tenim i que abordarà el tema de la internalització del servei d'abastament domiciliari d'aigua, la seva evolució del servei i la delimitació conceptual, és el professor Joaquim Tornos, que és molt conegut per tots. Jo crec que el seu currículum, donaré quatre pinzellades, perquè si no estaria gairebé més estona fent una exposició del seu currículum que pròpiament el temps que té per la seva exposició. És llicenciat en Dret i en Econòmiques per la Universitat de Barcelona, doctorat en Dret per la Universitat de Bolònia, és catedràtic en Dret Administratiu per la Universitat de Barcelona i també és advocat en exercici. Per tant, té una visió no només acadèmica, sinó també professional de l'exercici de l'advocacia que dona una amplitud de mires. És autor de nombroses publicacions, no em pararé a citar-les perquè, insisteixo, la llista seria molt llarga, i també és un col·laborador directe a moltes publicacions de revistes jurídiques, com, per citar algunes, Cuadernos de Derecho Local, Revista de Administración Pública, El Cronista del Estado Socialdemocrático de Derecho, la Revista d'Estudis d'Administració Local i Autonómico, Revista Espanyola de Derecho Administrativo, entre moltes altres que de ben segur que molts de nosaltres haurem ja fet més d'una consulta i lectura d'interessants articles publicats, en els que molts d'ells aborden precisament la problemàtica que abordarem i que tractarem durant el matí d'avui. Bé, doncs, per meva, ja sense més preàmbuls, cedeixo la paraula al professor Tornos i a partir d'aquí, ja per acabar, només indicar que al final, els últims 5-10 minuts, doncs obrirem un torn de preguntes per si algú del públic assistent vol fer alguna puntualització o alguna qüestió al respecte. D'acord? Sí, exactament.